Tiki-taki, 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 tiki-taki. Hola, què tal, amics del Tiki-taki? Una nova edició d'aquest programa podcast, on em deixo anar la olla després d'haver vist, sobretot ahir, un superpartidàs del Barça. Per fi vam gaudir ahir, per fi, d'un bon partit del Barça. Avui porto fins i tot notes. Fixeu-vos-hi, mai havia pres tantes notes del Barça. O sigui, he pres notes perquè és brutal. O sigui, ahir vam fotre una victòria contundent. És que feia temps que no veiem remuntar un partit, o que ens el remuntessin. Feia molt temps que no veiem un 0-3 al descans. O sigui, va ser espectacular. O sigui, vam veure fins i tot un Jordi Alba, que ahir semblava Roberto Carlos gairebé. O sigui, va fotre un passe però excels, cap a Aubameyang, que va fotre i va definir molt bé en el 0-1. O sigui, algo brutal. O sigui, feia molt temps que no gaudíem del Barça. Ahir va ser un diumenge brutal. O sigui, el Barça va guanyar 1-4 al camp del València. El camp del València, sí. València no és el València dels altres anys. És un València al Bordalàs. Però fotre-li 4 gols amb un equip del Bordalàs és molt difícil. O sigui, estem contents. O sigui, va ser brutal. Una altra jugada de pissarra. O sigui, el Dembélé, l'Alba que li va fotre un passe al Dembélé perquè li fotés una sessió a l'espai perquè vingués a l'Aua i fes el 0-2. Ai, el Frenkie de Jong. És que estic tan nerviós avui, estic tan content que he flipat. O sigui, ahir vaig prometre, mentre fèiem el partit, que si el Barça fotia una maneta, avui sortia aquí amb un got de whisky. I em fotria un whisky, encara que després em caigués a del pulpo per promocionar l'alcohol, però em suava la polla, perquè ahir estava content, estava feliç de veure el Barça jugar per fi com volia jo que jugués, que feia molt temps que no veiem el Barça jugar d'aquesta manera. És que va ser brutal. Després, el que us deia, una jugada de Dembélé amb Gavi, que va proporcionar que Auba fotés el segon gol. És que va ser brutal. I era el tercer ja del partit. Va ser brutal. Després que, arriba la mitja part, no? Comença la segona part i els primers 5 minuts comencem a estar despistats. I als 7 minuts, Carlos Soler, que ja venia calentet, perquè ja se'ls havia anul·lat un gol a la primera part amb un fora de joc claríssim, van fotre el gol. També se'ls havia anul·lat un segon gol, també, per una jugada que la pilota havia sortit de la banda, cosa que no entenc perquè el VAR va trigar 3 dies i mig en donar la invalidesa del gol, perquè amb la primera imatge es veu claríssimament com la pilota surt del camp. O sigui, els del VAR, que deixin d'anar al VAR en B alta i es dediquin a vigilar el VAR. Són una colla d'ineptes i d'inútils. Perquè cada setmana estem veient coses estranyíssimes. Targetes que no... Jugades que com el joc està parat es piten o no es piten. Però això és un altre tema. És la merda del puto arbitratge i de les aplicacions del VAR que hi ha en aquesta merda de lliga, comandada pel falangista de merda aquest, el Tebas dels collons. Sí, és veritat, és així. Ahir estem contents perquè el Barça va guanyar. Però la lliga és una puta merda. És una puta merda i els àrbitres decideixen el que els surt de la polla. O sigui, hi ha penals que es piten en un camp i que no es piten en un altre, o targetes que se'ls ensenyen en un o en altres no. Ahir no calia estar un quart d'hora gairebé, o 10 minuts, per la merda del gol del València que van anul·lar quan la pilota es va veure clarament que la pilota havia sortit. Però bé, tot té el seu ritme. O sigui, també tenim la cagadeta de turno de cada cop del Mingueza, es veu que van per contracte, amb el gol del València, la cagada és de Mingueza. Es veu que van contracte. O sigui, tu jugues un partit però has de fer una cagada. Si no fots una cagada, ja no jugaràs més. I ahir ho va fer. Però bé, que el Barça després es va fotre les piles, va entrar Pedri, va fer una exhibició de futbol i va fotre un golaç espectacular. Tant que jo li reclamaven al Pedri, tio, xuta, i que no xutava mai, ahir va fotre un cacau, amb la puta desgràcia que li va arrossar a l'Aubameyang i a l'àrbit es va encarregar de posar en l'acte perquè l'Aubameyang tingués un hat-trick. Volia entrar en el llibre dels rècords de ser l'àrbit que va veure el primer hat-trick d'Aubameyang amb el Barça, suposo. Perquè Aubameyang va fotre un tuit després content pel seu doblet i quan es va enterar que li havien donat el hat-trick, quan no es van portar ni la pilota, li va enviar un altre tuit dient-li sorry Pedri, volent dir jo aquí no pinto res, o sigui, han fotut el gol i han fotut el gol cap a mi. Però bé, va ser brutal, o sigui,
El xut de Pedri va ser brutal, ho estic aquí apuntat. A més, aquí he apuntat una cosa que m'ha fet molta gràcia, perquè poso, dic, va fer inútil l'estirada del porter del València, que per cert, no vegis vaya nom que té, el de mamarda, és que té la marinera, hòstia, fota-li, no sé, Aleix, vale? No, Aleix no, que no ho sabria dir l'Abelardo, no sé, Juan, fota-li Juan, o Vicentet, però no li fotis mamarda perquè la gent fan càntics, o sigui, jo el primer, clar, jo el primer, o sigui, sí. Després també vam veure la part cruel del futbol, perquè clar, jo quan vaig veure l'Ilai Moriba en el València, a mi em va fer pena. Em va fer pena perquè va veure com en Nico, en Gavi, després en Pedri, el Frankie de Jong, doncs no... estan ocupant una posició que ell ja la tenia guanyada, però per culpa del pare i del representant i de la pasta i de la polla en vinagre s'ha convertit en un jugador que va anar amb un equip, es pensava que es menjaria el món, i ha anat cedit al València, l'any que ve ja veurem on estaràs, potser tu tornis al Leipzig, potser et tornen a cedir, has entrat en una roda que ahir a mi em va fer pena, perquè ets un gran jugador, xaval. Ets un gran jugador, però has estat molt mal aconsellat, tant pel representant com el cabró de ton pare que només pensava en la pasta. Estaves al Barça, tio. Estaves al Barça i t'estimàvem i ens agradaves molt com jugaves i tothom veia que eres un substitut bo pel Busquets o per jugar al mig del camp i la cosa... s'ha enredarit, però bueno, és el que hi ha. O sigui, que bé, en definitiva, que estem contents. O sigui, Xavi no tengo discurso... Ara ja no cal que vagis a fer Frankfurt, ara ja et pugem de categoria, pots anar a fer hamburgueses a Terrassa, que per cert, les teves imatges de rebre els jugadors al vestuari són bastant patètiques, perquè és que no tens ni gràcia ni per saludar els jugadors. Ho sento molt, per mi no ets entrenador, però cada cop ho estàs fent millor. Encara que els hi doni pel cul a les vídues de la gorda holandesa que està jugant a golf tot el puto dia, com el Lluís Canut o el Marcel Lorente, aquest que és periodista que té un programa de ràdio, que per cert, tinc més subscriptors jo en el meu canal de YouTube que tu tens oients, tots de burro, que ets molt tonto, i quan surts a TV3 només dius gilipollades i em fa mal el dit d'enviar tuits perquè et fotin a fora, tu i el tontopolles del Carles Fite. Vale? Això per començar. Perquè ja estic fins aquí de vosaltres dos i de l'herència de Bartomeu i del Koeman i de la polla. Tu i el Lluís Canut aneu a la prendre pel cul. Un al casal Sant Jordi a jugar a cartes ja, que ja té una edat, i tu dedica't a una altra cosa perquè no tens ni puta idea del que parles. O sigui, és acollonant. Però bé, pas a pas. O sigui, el Barça, que té un present molt dolent, perquè té un present molt dolent, comença a veure's un futur una mica esperançador. Ara només falta que el tontopolles que mana no faci més el burro i es dediqui a fer el que ha de fer, a buscar un bon sponsor, a buscar pasta per poder fitxar l'any que ve, a retocar aquestes 4 peces i portar el que tots volem que portin, perquè només hi ha un per venir, que faci neteja del club i que l'any que ve tinguem un equip competitiu. I com deia un amic meu, potser aquest any, mira, arribem a la final de l'Europa League, la guanyem i tenim la gran sort que el PSG guanya la Champions, cosa que no crec, perquè no crec ni que passi amb el Madrid, i a la Supercopa ens trobem amb el PSG i ens trobem amb Messi. I li ensenyem el que s'ha perdut aquí, per no voler quedar-se. Però bueno, això és una altra història. Ja està bé on està Messi, que sigui molt feliç, i nosaltres continuem fent el que tinguem que fer. Per cert, que avui estic molt content. I una altra cosa, ahir, després d'un partit bastant raro, una final de Copa de Bàsquet bastant rara i un primer quart que ja se'ns van posar els collons a Vidal, el Barça va tornar a guanyar la Copa del Rei del Bàsquet amb un espectacle brutal, tot el conjunt de la Copa del Rei. Havien ser aprenents del futbol i les aficions a comportar-se com s'han comportat a Granada i a fer que el bàsquet està pujant aquí gràcies a aquesta gent que va anar a Granada. Aquestes aficions és el que fan que un esport pugi. I en el futbol ens falta això. Ens falta això. No calen ni que s'insultin, ni baralles, ni morts, ni hòsties en vinagres. El futbol és un espectacle, és un esport per anar a gaudir-ho, a fer el burro, a fer la conya amb els companys que són d'un equip contrari,
vale? Com jo foto la conya amb els de l'Espanyol, però mai em barallaré pel futbol ni mai acabarem amb violència. I ahir els senyors, aquest cap de setmana, o aquests 4 dies, a la ciutat de Granada hem vist un exemple del que és esportivitat, bon fer i companyerisme. I això és l'únic que val. Així que, diumenge fantàstic. Va empatar l'Espanyol, va guanyar el Barça, de futbol, i va guanyar la Copa del Rei i el Barça de bàsquet. Què més volem? Sí, que el dijous eliminem el Nàpols i que el cap de setmana que ve, si no m'equivoco, el Barça juga el diumenge a les 9 a casa amb el Bilbao, però em sembla que diumenge juguen ja a l'equip femení el partit que els hi pot donar el títol de Lliga. O sigui que també pot ser un cap de setmana o una setmana rodoneta. I esperem, doncs, que m'és igual, o PSG o Madrid, un dels dos se'n vagi al carrer, m'és igual cap dels dos, els dos me la suen igual. Així que res, visca el Barça, visca Catalunya i adeu! Tiki-taki, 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 tiki-taki.